Bon dia, benvinguts a Maset Plana. El que tenim clar és que busquem fer visites diferents i compaginar la història del territori, amb la història de la família, mitjançant el vi, l'oli, la vinya i l'olivera. Doncs avui us hem portat embotit i formatge, tot de la carnisseria, productes de proximitat. Hem tastat 5 olis i 4 vins i l'experiència ha sigut molt gratificant. Aquesta podríem dir que trobem una mica d'aquests ingredients que hem comentat. Busquem, és a dir, no només parlar del vi, no només parlar de l'oli, sinó de la història, de personatges, de maneres de fer. I ens han fet una visita guiada per tota la vinya, pel celler, per la botiga i els búnquers, i ha estat una estona molt agradable, molt divertida. El projecte és un projecte molt ambiciós, un projecte familiar, molt guapo, experiència molt recomanable i segurament tornarem. Fer país seria aquesta feina d'anar a descobrir racons i racons i que és un món per descobrir. I crec que això el que ajuda és fer aquesta xarxa, fer aquest país que ens ajuda a tirar tots endavant.